pètals al meu voltant. Dins una nit plena d'estels, recolliré flors fetes de sensibilitat i anhels i ompliré de pètals al meu voltant. Amb els braços oberts abraçaré silencis plens d'incomprensions i els despullaré lentament de mals sons i encallaments enquistats. Sí, ompliré de pètals al meu voltant. Deixaré que les meves il·lusions m'alcin amunt, sense recança, anul·lant tots els mals presagis i pensaments angoixants. I ompliré de pètals al meu voltant. Seré nit, seré flors, seré silenci, seré tot allò que jo vulgui, Mari.